És un missatge per desitjar-vos per molts anys i per agrair-vos la tasca que heu fet durant aquests 35 anys d'existència a favor de la ciutat, a favor de la nació, a favor de la societat, de la convivència, de la cohesió social, de tots aquests valors que fan gran l'escoltisme en general i en particular la vostra trajectòria durant aquests 35 anys. Gràcies i per molts anys. Hola, gent de l'agrupament Escolta Arrels de Girona. Per molts anys. 35 anys no són pocs. Els romans hi posaven 3 X de 3 enigmes i una V baixa de victòria al darrere per dir que eren 35. L'enhorabona, continueu 35 anys més com a poc, agrupant-vos com a bon agrupament, escoltant com a bon agrupament, escolta, i ben arrelats al país, com segur que hi esteu, per molts anys. Em comenten que l'agrupament Escolta Arrels, al Cau de Girona, fa 35 anys. Sé que feu una feina extraordinària i bé, jo el que us desitjo és que sigui per molts anys més. I si d'un cas, ens tornem a veure d'aquí 15 anys, el 50 aniversari. Per molts anys. Hola, sóc la Berta, jugadora de l'Espart Girona, i volia fer aquest vídeo perquè m'han dit que són els 35 anys del cau i com a persona que havia anat en aquest cau i que en té molts bons records, doncs res, volia felicitar-vos. Així que moltes felicitats per aquests 35 anys i espero que en siguin molts més. Hola, sóc en Pep Sais, actor de teatre, televisió, cinema i també actor de doblatge. He sabut que celebreu el vostre 35 aniversari i us vull felicitar perquè penso que la vostra tasca és fantàstica. Per tant, que em pugueu celebrar com a mínim 35 més i repeteixo, moltes felicitats. Enhorabona. Hola, Fundació Escolta Arrels. Escolteu-me una cosa, Fundació Escolta Arrels, per molts anys. Per molts anys perquè m'han fet saber que feu 35 anys i m'ha vingut molt de gust felicitar-vos. Per molts anys i felicitats per tota la feina que heu fet, que segurament ha estat molta, per la feina que feu i per la que seguireu fent. Moltíssimes felicitats i res, dir-vos a tots i a totes, Fundació Escolta Arrels, sou molt bona gent. Per molts anys!